Vam somiar amb un hit ja fa uns anys enrere que havia de ser un marketplace d'innovació, un punt de trobada entre inversors i emprenedors, i ja l'any passat vam posar les bases amb una Global Entrepreneurship Competition on més de 20 institucions del món ens enviem els seus competidors i per tant els seus guanyadors regionals, i per tant aquí fèiem la Global Entrepreneurship Competition, i aquest any hem sumat amb força el paper i la cara dels inversors. En aquest sentit hem tingut més de 30 inversors internacionals, no només Venture Capital, també Corporate Venturing, per tant, grans corporacions que estan innovant comprant empreses, com el cas de Siemens, de Philips, d'Intel, de Nokia. Per tant, hem fet un hit que ha combinat el millor de l'emprenedoria global i el millor de l'emprenedoria local, que ha estat connectada amb aquesta emprenedoria global amb la inversió internacional i també inversió local. Barcelona està fent una aposta inequívoca per transformar-se en una ciutat del coneixement, una knowledge city. Ser una ciutat del coneixement significa que has de crear una ecologia de la innovació. Dins de l'ecologia de la innovació és tan important la innovació com el finançament de la innovació. I en aquest sentit, l'aposta que està fent Catalunya, Barcelona, per desenvolupar una economia que es basa en el coneixement i que no només aposta per crear unes infraestructures físiques, infraestructures tecnològiques, sinó infraestructures del coneixement, com parcs científics, universitats emprenedores, com un conjunt d'institucions que estan apostant clarament per la innovació, feia falta culminar amb qui realment transporta, tradueix l'oportunitat en valor, que és l'emprenedor, però sobretot amb qui realment la fa créixer, que és l'emprenedor combinat amb un inversor que pensa en gran, que pensa en global. És el que sempre dic que són les Born Global Companies, empreses que neixen en global, que neixen el primer dia pensant en mercats internacionals i per tant que tenen un gran recorregut en créixer i que per tant el finançament que rebran serà finançament per no només abordar mercats locals sinó per abordar mercats internacionals.